Per aquest cinquè i últim nivell del repte, l'Epic Level, el que farem serà col·locar-nos en posició com si anàrem a fer una flexió, igual que abans, però ara col·locarem els peus un damunt de l'altre. I ara, igual que abans, traurem la camiseta. I ens la tornarem a posar. Repte aconseguit!